Aquest any, igual que l'any 1994, 2004 i 2012, la Marató destinarà totes les donacions a la investigació de tot tipus de càncer. Un de cada 2 homes i una de cada 3 dones patirà un càncer al llarg de la seva vida. Per això, i molt més, hem volgut fer l'última funció d'aquesta temporada a Pedreguer i a benefici de la Marató. Que comença la funció. Vidres fràgils de goig, nits i dies de sols, vaixell de 10.000 morts, adeu a tots els dos. El pas del temps farà de nosaltres colors. I en quan saps què fa? L'ocell de tants amors. I el guany és bon duret. Nits i dies de sols, vaixell de 10.000 ports, adeu a tots els dos. El vent que se'n va, campanes de tardor, ja on són ja, els segons senyor. El vent que se'n va, campanes de tardor, ja el neu on són ja, cap segon sense senyor. La primera y la frente es igual. Los dos son signos de agua. Clar, casi. Com que no té ni un? Pues fem-me cap. Us han enganxat així. Què t'has de fer, Maralta? Marejaeta. Això és la calor. Sí. Això no és res. La calor, és la calor. Això no és res. Ui, això és la calor. Això és la calor. Ja va passant-te, va passant-te. Va passant-te, però senteu-se ja d'una. Fuà. Castanya. Els teus volen baixar, fon fresca tot i encara. Ara sí que està vostè divina, Tot és com ha de ser. divina de la muerte. Valori el toro. Xica, ara què, un bon perfil? Ai, no em dir que parlar en castellà, jo no has practicat. No practiques, no està. Arriba los manos. Esto es un atraco. Ara està, Paco. Calla de papo. Calla de papo. Ja no fa. I per què un de Peret? ¿Dónde está el dinero? Dinero? Així no n'hi ha un duro. Osa, serà seria? Serà osa? Entrar per la porta, vaig dir que som osa, que som que no coneixes de res. Vostè troba que això és normal? Vostès el que tenen és poca vergonya. Unes dones com vostè, a aquestes edats, però vostè s'ha mirat bé? Jo encara estic de bon cor. Tanta vida, hi ha tanta feina en la seva pell, en les seves mans.